Bueno, en ausencia del decano Jordi Vidal, pues voy a ser yo quien presente a los conferenciantes de hoy. Soy José María Martí, vicedecano de Calidad e Internacionalización de la Facultad de Física, y quiero daros la bienvenida a todos por vuestra participación en la conferencia y también las gracias a los conferenciantes. Bueno, la conferencia es una conferencia del ciclo de la Facultad de Física. La hemos tenido que organizar aquí porque la sala Lise Maina estaba ya reservada con antelación. La conferencia que vamos a escuchar hoy tiene por título De Jeroni Muñoz a l'energia fosca y, bueno, de Jeroni Muñoz... De Jeroni Muñoz os van a hablar ahora en la conferencia, pero deciros que esta persona fue un eminente catedrático de hebreo, matemáticas y astronomía de la joven Universidad de Valencia del siglo XVI. Entonces, en este momento, la Universidad de Valencia está celebrando el 5º centenario de su nacimiento. Como os digo, fue un eminente astrónomo y participó de forma clave en las observaciones de la supernova de 1572. Esa supernova, me imagino que comentarán ahora muchas cosas de ella, pues bueno, jugó un papel importante en el cambio, digamos, del paradigma científico del Renacimiento. Entonces, deciros que además es una de las 5 supernovas que conocemos como históricas. Bueno, la conferencia va a ser impartida por los profesores Vicent Martínez y Iván Martí Vidal, ambos profesores del Departamento de Astronomía y Astrofísica de nuestra universidad y además miembros del Observatorio Astronómico de la Universidad de Valencia. El profesor Martínez, catedrático de Astronomía y Astrofísica, pues es cosmólogo y además es un experto en temas de distribución de la materia en el universo y la estructura del universo a gran escala. Es muy reconocido, bueno, pues por supuesto por su investigación, por sus dotes docentes y también por su interés continuado por la divulgación científica. Este interés y su capacidad en la divulgación ha sido reconocido con diversos premios. Además ha sido director del Observatorio Astronómico de la Universidad de Valencia durante 11 años y en este momento es el coordinador de las actividades de la celebración del 5º centenario del nacimiento de Jeroni Muñoz en la universidad. En particular, quería deciros, y al mismo tiempo aprovecho para pediros disculpas, que la convocatoria, quizá un poco sobrevenida, de esta conferencia se ha debido al hecho de que justo ayer se inauguró una exposición sobre la vida y obra de Jeroni Muñoz que podemos ver ahora en los halls de los edificios C y D de la Facultad de Física. Entonces, os animo a que en algún momento, cuando subáis o bajéis de clase, pues dediquéis unos minutos a ver esa exposición. Bueno, y por último, pues quiero también presentaros brevemente al profesor Iván Martí Vidal. Es, digamos, un experto radioastrónomo. Ha participado y liderado proyectos, digamos, de nivel mundial en la observación de supernovas y agujeros negros supermasivos. Su participación en la obtención de las imágenes de los agujeros negros supermasivos de M87 y del centro galáctico ha sido crucial. Y deciros también que en este momento es el jefe de instrumentación en el Observatorio Astronómico de la Universidad. Y con esto acabo la presentación. Si pots posar tu, que jo no m'aclarisc. Sí. Ahí n'hi ha un. No es pot? És que com té aquesta forma tan rara... Tu que eres més experimental. Ahí está. Vale, pues ja està. L'altre ja no ho dones. I així, jo crec que té pila de sobre.
sobresegut. Però així... Vale, bon dia, un plaer trobar-se. Estudiants d'enguany, estudiants de l'any passat, estudiants que potser tindré l'any que ve. Per a mi la veritat és que és, efectivament, com deia el professor Martí, un poc sobrevingut perquè pensàvem que coincidirà la inauguració de l'exposició amb la conferència. Al final ho hem buscat d'aquesta manera i en un moment li vaig embolicar a Ivan, que sempre diu que sí, aprofiteu-ho, sempre diu que sí a gairebé totes les propostes. No sempre, Els marrons, ja sabeu això del brainstorming, repartir marrons, ell va agarrar el marró aquest i efectivament farem la xerrada a mitges. Volem també ajustar-se al temps, estic mirant l'hora que comença, jo estaré una mitja hora i després hi una altra. Tindrem temps de preguntes, però després nosaltres farem preguntes, així que heu d'estar atents. Tindrem un Kahoot al final i, com podeu veure, hem fet una il·lustració que tracta de representar l'observació de la supernova en 1572 per Jeroni Muñoz. Una il·lustració que és la portada d'aquest llibre, que són 10 biografies d'astrònom a astrònom, són 10 biografies d'astrònoms valencians escrites per astrònoms valencians del segle XXI, però d'astrònoms que van des del segle XVI fins al segle XX. Són 10 astrònoms per 10 astrònoms. El primer, òbviament, és Jeroni Muñoz. N'hi ha 12 llibres per als 12 guanyadors del Kahoot, o guanyadores. Així que al final tindrem l'oportunitat. I el Kahoot va del contingut de la xerrada. Se mos pot oblidar dir alguna cosa? Doncs tindreu que buscar-vos la vida. La xerrada en realitat té un nom més llarg, que és Supernoves animades d'ahir i avui. Per als que tenim una certa edat, aquest logo ens recorda quan veiem els Looney Tunes i els dibuixos animats. Vosaltres, els més joves, tindríeu que buscar-lo en el gran arxiu d'internet per veure com teníem allò de les fantasies animades d'ayer i avui. I ja sense més entrem en matèria. Mireu aquest diagrama de Jeroni Muñoz que teniu ahí. És un dibuix modern d'una il·lustradora que a mi m'encanta, Isabel Gálvez, i que ha fet, com vos deia, la portada del llibre, però ja aquesta mateixa imatge s'havia fet en altres moments. Per exemple, això és un gravat del segle XIX, de final del segle XIX, d'un llibre que s'anomenava Astronomia Popular, un llibre de divulgació científica fet per un francès molt important tant com a astrònom com a divulgador, Camille Flammarion, i mostra l'astrònom danès Tycho Brahe més o menys en una recreació. En canvi, era un noble, tenia un castell, com veureu a continuació, observant la nova estrella en la constel·lació de Cassiopea. Anem a començar un poquet per el context històric i també tractar d'ubicar-ho a València. El segle XV, vosaltres, quan estudiàveu en la secundària i en el batxiller, o sobretot en la secundària, segur que vos explicaven que és el segle d'or de la literatura valenciana i tenim personatges com Joan Roig de Corella, Ausiàs Marc, Joan Martorell, Jaume Roig. Això mateix podríem dir del segle XVI, i és una cosa molt més desconeguda respecte a la ciència, la medicina, l'humanisme i, en particular, també l'astronomia. En aquesta època tenim metges importants com Gaspar Torrella, Pere Pintor, Lluís Collado, alguns d'ells tenen places, la plaça Collado és per aquest senyor, Joan Plaça, que és el nom que li donem a l'auditori que n'hi ha en la Universitat de València, perquè aquest era professor a l'auditori que n'hi ha en el Jardí Botànic, Joan de Salaya, que va ser rector d'esta universitat per 32 anys, bé, no? I aquells que van desenvolupar les seues activitats fora, potser no voluntàriament, segurament per els seus arrels jueus, quan comença la persecució dels jueus, com l'humanista Joan Lluís Vives, que el teniu ahí, que curiosament mor aproximadament 3 anys abans de la mort del personatge que d'alguna manera constituís l'inici de la revolució científica. La revolució científica vindrà més tard, però tots recordem que Isaac Newton diu aquella frase de m'he elevat sobre muscles de gegants. Un dels gegants als que fa referència Isaac Newton és Nicolau Copèrnic i en 1543, pràcticament ell estant en el llit de morir, es publica el seu llibre de Revolutionibus. Un llibre que aquesta universitat té com a primera edició, cosa que segur que molts d'ací no sabríeu, i que es pot visitar i que segurament podrem visitar en una exposició que farem a novembre.
Aquesta és una pàgina del llibre, del nostre en particular, una foto de la pàgina del llibre, i és el moment en el que per primera vegada en els cercles europeus, però no en la història, ja sabeu, els meus alumnes, que Aristarc era heliocèntric, en el segle III abans de Crist, en particular la terminologia moderna és Nicolau Copèrnic qui comença aquest peregrinatge de passar del món bàsicament centrat en l'home, en la Terra, aquest geocentrisme comença a trencar-se i, de fet, hi ha qui parla de la revolució copernicana, perquè desplaçar l'home i la Terra del centre de l'univers és molt important per al desenvolupament de la ciència i, per descomptat, Nicolau Copèrnic és un dels iniciadors. Mireu, això és el cel que es veu en Aras de los Olmos, alguns haveu estat allí. Allí podem identificar algunes constel·lacions, jo us vaig ajudar. Les ratlletes normalment no estan en el cel, aquest dia estaven quan farem la foto, i podem identificar algunes constel·lacions característiques. Tampoc estaven els noms, aquest dia estaven, i podem identificar Andròmeda, Cassiopea, el Triangle, Peixos, etc. És en aquesta constel·lació de Cassiopea on apareix el nou estel. Fixeu-vos que té una característica molt evident, aquesta forma de W en aquesta posició. Ahí la tenim també en una imatge moderna, on tenim els estels que conformen la constel·lació de Cassiopea. Què passa aquella nit? Doncs no realment bueno, sentim la música, no molesta. En Uraniborg no és realment en Uraniborg, és en un altre lloc de Suècia, però el matí del 20 d'octubre, en la constel·lació de Cassiopea, comença a veure, si ningú se n'adona, un nou estel. Un nou estel apareix en aquesta regió, això és una animació feta en un programa que es diu Stellarium, i que també conegueu els que heu estat alumnes meus, i que comença a brillar molt més fins i tot que els altres estels que conformen la constel·lació. Arriba a brillar com Venus, com el planeta Venus, i dura amb aquesta brillantor molts mesos. Això sorprèn a moltes persones. Els primers observadors l'observen, i és un poc la data que queda, l'11 de novembre de 1572. La imatge que haveu vist abans, tant la del llibre com la de Camille Flammarion, tracta de representar aquest moment. Però en el llibre no pot ser així, perquè Jeroni Muñoz l'11 de novembre no l'observa. L'observa aquest dia en València, calciners i pastors que per la nit treballen en Torrent. I veuen un nou estel, i què és el que fan? Van a parlar amb el mestre Muñoz, el dia següent o 2 dies després, i van a explicar-li al catedràtic d'astronomia, cosa que ara fan tots els pastors i calciners, bueno, ara ja calciners no queden, quan troben una cosa rara en el cel. Van a parlar amb el catedràtic d'astronomia i dir-li això què és. Ell, en aquest moment no la veu uns dies més tard, això és el que representem en la portada del llibre, hem imaginat que la veu des de València, hem posat la llotja com a un espai que hem volgut reconstruir, això s'ho hem inventat, però en qualsevol cas ell la veu. I a més, diu en els seus escrits que estava segur que a principis d'octubre no estava. I ho diu perquè jo estava en Ontinyent ensenyant-li els estels als del poble, ja feien divulgació científica en el segle XVI, i vam veure Cassiopea i l'estel, per descomptat, no estava. Bé, la supernova no se coneix en Europa com la supernova de Muñoz, encara que Muñoz va fer un treball molt important. Se coneix com la supernova de Tycho Brahe. I qui és Tycho Brahe? Doncs Tycho Brahe és aquest senyor que teniu ahí, un noble danès que estava molt afavorit pel regne, pel rei de Dinamarca. Ell tenia un finançament públic, perquè venia del rei, a fi de comptes seria públic, perquè el rei treia els diners dels camperols, que representava el 8% del producte interior brut de Dinamarca, igual que els projectes científics d'ara. Després va acabar la seva activitat científica sota un altre rei, en aquest cas l'emperador Rodolf II, en Praga. Així tenim una imatge que és molt interessant, que representa el seu poderío, també fins i tot amb la manera de representar que trenca un poc
perspectiva, la gent que està en primer pla és més petita que ell, que està enmig, però es poden veure els seus aparells. Tenia una impremta en aquell moment. O sigui, tenia realment molta capacitat de fer coses i va ser, sens dubte, el millor observador pràctic a simple vista segur de tots els temps. Observador, perquè no s'havia utilitzat encara en aquest moment el telescopi, del cel a simple vista. Ahí tenim un mapa estel·lar de la constel·lació de Cassiopea que mostra la posició marcada com un estel més gran, amb una Y gran, de la supernova de 1572, en un llibre que ell no dubta en anomenar de nova estrella, la nova estrella. Després escriurà més llibres i tornarà sobre aquest tema, continuaré un poquet més endavant. Això és una imatge del seu castell de les estrelles que estava en una illa que encara es pot visitar, que ara sí que és de Suècia, la illa de Ven, després parlarem d'ella en un altre context, i això és el castell de les estrelles, Stignerborg, i ahí representa on estaven els instruments que tenia i la seva capacitat d'observar. Reproduït també d'un atlas, el Jan Blue, d'un segle posterior, o de 60 anys posterior, que pertany també a la Universitat de València. Este dibuix també és del mateix atlas, l'Atlas Major. Molt bé, aquest és el personatge que estudia la supernova i ho fa de manera més sistemàtica. Però hem de tornar al nostre, hem de tornar a Jeroni Muñoz. Com molt bé deia Xema, estem celebrant un poc a desfasament el 500 aniversari del seu naixement. No sabem quan va néixer, realment. Sí que sabem quan se va graduar de batxiller en arts, com diu ahir, per la Universitat de València. I pensem que ell, si era un bon estudiant, es va graduar a l'edat que li corresponia, que serien uns 17 anys, i per això pensem que va néixer en 1520. Però podia haver néixer 2 o 3 anys abans o després. Va completar la seva formació en diferents països europeus, va estar en París, va estar en Lovaina, i va estar en la Universitat d'Ancona, en Itàlia, impartint classes d'hebreu. Anys després del seu retorn a València, ell fa, per tant, un gran Erasmus, un Erasmus i un postdoc, per dir-ho així, formant-se en els millors astrònoms d'Europa. Anys després del seu retorn a València és nomenat catedràtic d'hebreu en l'Estudi General, que és la nostra universitat, i 2 anys més tard, en 1565, uneix la càtedra de matemàtiques, que en aquest moment inclou definitivament l'astronomia. No podem dir que és càtedra d'astronomia, però la inclou completament. Però en 1578 és nomenat catedràtic en la Universitat de Salamanca. I per què se'n va a Salamanca? Doncs perquè li oferiren 10 vegades el sou que li pagaven en València. El mateix que passa ara en la mobilitat dels catedràtics. 10 vegades el sou va ser una oferta innegociable. Ara la gent se va a Aràbia Saudita, però bueno, és el que hi ha. En qualsevol cas, la Universitat de Salamanca era la més antiga, el propi rei Felip II l'instiga a que se'n vagi a Salamanca, i ell accepta de bon grau. I mor allí o mor en Valladolid, no ho sabem molt, en l'any 1591. Bé, doncs quan ell observa la supernova, hi ha una persona preocupada per això, perquè en aquell moment els elements astronòmics tenien també molt que veure amb les possibles prediccions astrològiques. I hi ha una persona, que és el propi rei, el rei Felip II, que diu: jo vull que algú m'expliqui què és això. I li encomana directament a Jeroni Muñoz que li escriga un tractat, que li faci una memòria. I el que fa Jeroni Muñoz és fer un llibre i el publica. Es publica a València, l'any següent, en 1573, el libro del nuevo cometa y del lugar donde se hace, donde se forma, y por lo que se verá por las paralajes, que parlarem ara, quan lejos està de la Tierra. I després ell mateixa fa el pronòstic astrològic, com el fa després dels cometes. Això, per descomptat, perquè això és el que es donava pasta. Ahí tenim, no és tan bonic com en el dibuix de Tycho Brahe, però tenim el dibuix de Jeroni Muñoz, i així li he pegat la volta per a que parega un poc la imatge que teníeu al principi. Tornem ara a Tycho Brahe. Tycho Brahe no era un astrònom copernicà. Coneixia perfectament el copernicanisme, igual que Jeroni Muñoz. Jeroni Muñoz l'ensenyava en classe, l'ensenyava molt bé, tant en la Universitat de València com en la Universitat de Salamanca. Els motius de no ser copernicà en els dos casos no són iguals, però en els dos casos estan basats en el voler manifestar la seva
coneixença científica. I Tycho, que és un gran observador, diu, si el Sol està en el centre i la Terra es gira al voltant d'ell, jo, que observe molt bé el cel, hauria d'haver observat que alguns dels estels presenten paral·laxi. Els meus alumnes saben el que és la paral·laxi, però jo ho recordo. La paral·laxi n'hi ha de dos tipus, una diurna, que seria pel fet que la Terra gira, si fem dues observacions separades per el radi de la Terra, un objecte pròxim, com la Lluna, queda projectat en llocs diferents respecte dels estels fixos, que serien la pantalla de llum. I aquest desplaçament ens dona un angle paral·làctic que podem resoldre per calcular la distància de la Terra a la Lluna. I es pot fer i funciona molt bé, i els antics ho van fer en molta correcció. La paral·laxi anual és utilitzar com a línia de basament la distància de la Terra al Sol, el que anomenem una unitat astronòmica, la distància promig. Ja sabem que és una el·lipse l'òrbita, i en aquest cas, si l'objecte està pròxim, l'angle paral·làctic és molt gran, i si l'objecte està més lluny, l'angle paral·làctic és més petit. Per tant, quan més petit es fa l'angle paral·làctic, més lluny està l'objecte. I com que Tycho pensava que els estels no estaven tan lluny, ell esperava trobar aquest efecte, si no el trobava és que la Terra estava immòbil. I per tant, ell va muntar-se un sistema superxulo, que és el sistema ticònic, en el qual la Terra està immòbil en el centre, al voltant de la Terra gira la Lluna i el Sol, però ell comprenia que era molt més eficient per explicar coses, com per exemple les fases de Venus, que la resta dels objectes giraren al voltant del Sol. I ahí tenim que els planetes giren al voltant del Sol, excepte la Terra, que és la que està immòbil. Molt bé, doncs aquest és el motiu per el qual Tycho roman anticopernicà. En el cas de Jeroni Muñoz hi ha altres arguments que tenen que veure sobretot en la manera que ell interpreta la seva cosmologia. Hem dit que Jeroni Muñoz és un científic de l'època, fa carrera en Europa, fa també el que al científic ens agrada, que parlen del nostre treball, això que ara diuen el Citation Index. En aquell moment no hi havia Citation Index, però que un astrònom com Tycho Brahe, en un llibre que també tenim a la Universitat de València, Astronomia instaurata progymnasmata, cita en 2 o 3 pàgines a Jeroni Muñoz, Hispànies, i explica els seus càlculs, les distàncies que ell va mesurar del nou estel, les paral·laxes, etc. Jeroni no duda, Tycho no duda en què és un nou estel, però això no ho hem d'interpretar com més novedós, perquè per a tindre un nou estel, evidentment els dos coincideixen en que cal trencar en l'argumentació aristotèlica de que el món supralunar és immutable. Per Aristòtil es dividia el cosmos en 2 regions, la regió sublunar, on estem en la Terra, on hi ha canvis, on hi ha transformacions, on hi ha efectes que no són perfectes, i una regió immaculada, immutable, imperfecta, que és la regió sublunar. Si apareix un nou estel en aquesta regió supralunar, no pot ser tan immaculada. I per tant, tant Tycho com Jeroni refuten les teories aristotèliques. I això és molt important, com explicava molt bé el professor Martí, en aquest canvi de paradigma. És un científic citat, i altres, vaig acabar ja la meva part, perquè efectivament m'estic acostant, altres científics de l'època fan el mateix. Per exemple, Thomas Digges és un científic anglès molt interessant, que en aquest llibre, en un llibre xicotet, també fa el mateix. Ahí tenim la representació de la constel·lació de Cassiopea, i en aquest cas també està marcada, pràcticament sobre aquesta línia, la supernova. Thomas Digges, per cert, és el primer astrònom que fa un diagrama copernicà on els estels s'extenen infinitament en altitud. No estan en una esfera, com hem vist en el dibuix de Copèrnic, en el de Revolutionibus, sinó que l'esfera dels estels fixos, ell mateix ho diu, s'extén infinitament en altitud. Per tant, tenim un primer astrònom que parla de la possibilitat de l'univers infinit, amb els problemes que et porta, com per exemple la paradoxa d'Olbers, però això és un altre tema.
Vos deia això perquè segur que entrant i eixint de la facultat haveu vist uns cartells sempre al voltant de la figura de Newton, però predecessors, i s'heu fixat, no? Doncs entre els predecessors està el disseny que en un almanac va publicar Tomás Dijes, un almanac d'estos com l'almanac zaragozano, bàsicament, és exactament igual, però que donava moltíssims diners als autors, era del seu pare i ell els reeditava cada any, però en una edició, i a partir d'això en totes, va publicar aquest diagrama del sistema copernicà i era un copernicà convençut en Anglaterra, a mi, per exemple, segurament de personatges que estigueren en Anglaterra com Giordano Bruno, això és quasi segur, i Tomás Dijes té aquest diagrama, busqueu-lo, és un deure, passejar per la facultat, a part de veure l'exposició, busqueu el diagrama de Copèrnic, amb el Sol en el centre, les diferents esferes contenint els planetes i l'esfera dels estels fixos estenent-se infinitament en altitud. Ahí tindríem la representació de la constel·lació i una altra, Tadeusz Haezius, era el metge de l'emperador Rodolf II en Praga, i per tant també va conèixer a Tycho Brahe. Ahí teniu en el Dialexis, aquesta representació tan bonica de la supernova, i altres més o menys de l'època, com està en un llibre en París publicat ja anys després, o està ja en 1603 en l'Atlas Uranometria de Johann Bayer, que és molt important en la història de l'astronomia. I acabe presentant-vos la influència que va tindre també en altres mitjans, ahir ho comentava Enrico, després ahir en la presentació, en el Hamlet de Shakespeare hi ha una escena al principi, molt al principi, on estan els soldats que parlen i diuen l'última nit, quan l'estrella de l'oest de la polar, i està marcant l'oest de la polar, és la posició de Cassiopea, feia el seu curs il·luminant el cel, com ara brilla tant, Marcel i jo mateix, quan tocaven la una, varen veure eixe estel. És un diàleg entre soldats en la primera escena de l'obra. És claríssim que, encara que Shakespeare no va veure en una edat adulta el nou estel, segur que el va veure de petit. En Stanford-upon-Avon, als 8 anys, ell va poder veure el nou estel. Bé, i aquesta és una imatge que segurament també ajuda a completar aquesta idea, perquè així veiem, fixeu-vos, en la pròpia impremta de Tycho Brahe va fer un pamflet per a comunicar el seu model cosmològic. I volia que això tinguera èxit, i va fer aquest frontispici on es veu aquest arc de mig punt, i on hi ha diferents personatges. I Guildenstern o Rosenpark són personatges que apareixen, Guildenstern i Rosenpark són personatges que apareixen en Hamlet. I són personatges que segurament el propi Hamlet s'inspirà en aquest pamflet, que va tindre una enorme difusió, per utilitzar aquests caràcters en la seva obra teatral. A la dreta vegem el castell d'Elsinore, en Dinamarca, al nord de Copenhague, 40 quilòmetres al nord, i enfront la illa de Ven, on posa Uraniborg, en llatí Uraniborg. O sigui, d'alguna manera, aquesta connexió entre Shakespeare, Hamlet i Tycho Brahe i la seva illa en Uraniborg és fantàstica. Bé, i ara ja li vaig a donar el pas al meu company Ivan Martí, que parla de les supernoves. Jo he parlat de les d'ahir, us faig un resum. Com molt bé deia el professor Martí, han hagut 5, algunes més, 6 en aquest cas, històriques, però, des de luego, la primera que més coneguem és la del cranc, en 1054, que la van observar els xinesos. La de Tycho és de 1572. Ahir vegeu que estan classificades de tipus 2 i de tipus 1, però no faig spoiler, perquè això li toca al professor Martí. Ahir teniu les fotos dels romanents de totes aquestes 6 supernoves, fotos contemporànies, i teniu, efectivament, la foto de la supernova de 1572, i també la més famosa de totes, sens dubte, la de 1054, que van observar els astrònoms xinesos. La van observar el 4 de juliol de l'any 54, va ser aproximadament 4 vegades més brillant que el planeta Venus, va ser visible amb llum diürna al total de 23 dies i amb el cel nocturn gairebé per 2 anys. El romanent va ser descobert per John Bevis en 1731 i Charles Messier la va redescobrir i la va classificar com el primer objecte del catàleg de Messier, M1, la nebulosa del cranc. S'anomena nebulosa del cranc perquè un altre astrònom, en aquest cas anglès,
Lord Rosse va fer un dibuix i en el dibuix semblava que era un cranc. Jo no sé si això és un cranc o no, però això ni se pareix a la supernova ni res. Els dibuixos de Lord Rosse, en general, eren fantàstics, però hi ha que reconèixer que la supernova té una magnitud aparent que la fa molt més difícil de veure. Per exemple, si busqueu en la Wikipedia Lord Rosse i el dibuix de l'objecte 51 de Messier, que és una galàxia espiral, veureu que és gairebé com una foto CCD d'avui en dia. Així havíeu vist això en xinès, ho he traduït perquè ens fan classes de xino també. No, un dia de Chichou, del 5è mes del primer any del període del regnat de Chihou, va aparèixer un estel convidat al sud-est de Tinhuan, mesurant unes quantes polzades. Després de més d'un any es va esvair. La gent que sap aquestes coses ens ha dit que el dia Chichou del 5è mes del primer any del període de Chihou era el 4 de juliol del 54 i que el sud-est de Tinhuan són les proximitats d'un estel particular de la constel·lació de Taure, que és on està la nebulosa del cranc. Eixa nebulosa, eixa supernova, que ja heu vist així, que és de tipus U, UA, ja l'explicarà ara el professor Martí, la vegem així, en un article de 1946 per Walter Baade, on realment estudia utilitzant dades històriques, arriba a aquesta conclusió, i una astrònoma espanyola, Pilar Ruiz Lapuente, en l'any 2004 troba la contrapartida d'aquesta supernova, la part que no va explotar. Ja vos contarà alguna cosa més de que en les supernoves de tipus 1A n'hi ha una parella de personatges en joc. Una desapareix, però l'altra no. I aquesta contrapartida és la que va trobar Pilar. I jo crec que ara és el teu torn. Moltes gràcies, Vicent. Moltes gràcies. Bueno, vaig a tractar d'arribar al teu nivell, però no vaig aconseguir-ho, o sigui que ha sigut genial la teva presentació. Bueno, jo el que tractaré ara serà de donar una perspectiva un poc més moderna. Anem a parlar ja de física. Deixem la història a un costat, la història és molt bonica, però anem a veure quina física n'hi ha darrere d'aquest tipus d'events cataclísmics, d'explosions còsmiques, les supernoves. I per això primer hem de començar a parlar sobre la vida dels estels. Bé, entenem com a vida, el procés en el que evolucionen les estrelles. Anem a fer-ho d'una manera simplificada, perquè només tenim mitja hora. Anem a parlar de milers de milions d'anys de vida en mitja horeta. Bàsicament, podem resumir l'estructura estel·lar en dos grans parts, almenys de les estrelles més massives. Una que seria la capa de convecció, on bàsicament hi ha corrents que estan generades per tot el calor que està produint-se en la part més interna, que és el que anomenem el nucli. En el nucli d'una estrella n'hi ha un munt de coses, i ahir us he posat alguns exemples del tipus de partícules i de nuclis que poden trobar-se per allà, no està tot, no està complet. Podem trobar electrons, podem trobar protons, neutrons i nuclis d'heli, d'oxigen, carboni, beril·li, i, per suposat, podem trobar també fotons, que l'he tractat de representar amb aquesta espècie d'ona així enmig. La vida d'una estrella és una eterna lluita, una eterna pugna entre la força de la gravetat, que tendeix a fer-la col·lapsar sobre si mateixa, a fer-la caure sobre el seu propi pes, podríem dir, i la força de la pressió, pressió que té diversos orígens o diversos components. Una pressió radiativa, pressió produïda per la presència d'aquests fotons, que serien com una espècie de, podríem dir, guàrdies antidisturbis, van col·lisionant contra tot el que hi ha per ahí per a evitar que les partícules es concentren massa. I després tenim també la pròpia pressió deguda a la temperatura. Estic parlant massa baix? Vaig a allunyar-me el micròfon perquè estic... Bueno, entonces, aquesta força de pressió, com us comento, és una combinació de diversos mecanismes i diguem que aquesta ajuda extra que necessita l'estrella per a no col·lapsar sobre ella mateixa ve d'estos fotons, que són els que produeixen aquesta ajuda extra que necessita l'estrella per a poder suportar el seu propi pes. Aquests fotons venen de la lliberació d'energia per fusió nuclear, que és el que anem a parlar ara a continuació. Bàsicament,
Ahir tenim unes condicions de pressió i de temperatura enormes, les col·lisions entre els distints nuclis són fortíssimes, tant que en algunes ocasions poden sobrepassar aquesta barrera, els nuclis poden sobrepassar aquesta barrera de repulsió coulombiana i produir-se una fusió nuclear. La força nuclear forta entra en joc, guanya la partida a la repulsió coulombiana i tenim un nou nucli. Òbviament, això ja ho heu estudiat en física nuclear, tenim que quan tu tens un nucli més pesat produït a partir de nuclis més lleugers, la massa del nucli final és més petita que la suma de les masses dels nuclis inicials, i això significa que hi ha una part de la massa que s'ha convertit en energia, com a producte d'aquesta fusió nuclear. Per a tindre una idea dels ordres de magnitud dels que estem parlant, en el Sol, el nostre Sol, estan produint-se fusions de l'hidrogen per a produir heli, encara no ha sortit de la seqüència principal, i de manera aproximada el Sol està cremant entre cometes, està fusionant unes 600 tones d'hidrogen per segon. O sigui, cada segon estan fusionant-se unes 600 tonelades d'hidrogen, que estan produint unes 4, no sé si eren 4 o 6 tonelades de pura energia. L'eficiència de la fusió nuclear de l'hidrogen fusiona 600 tones i alliberes 4 tones de massa en pura energia, l'energia produïda per la fusió nuclear. Però el combustible no és etern, el combustible és finit. Estem cremant 600 tones per segon, doncs en algun moment s'acabarà l'hidrogen en la part més interna del nucli i passaran coses. L'estrela començarà a compactificar-se més, començarà a augmentar la temperatura i la pressió en aquest nucli, fins al moment en què ja puguen produir-se fusions que necessiten de condicions més extremes per a produir-se. Ja començarem a fusionar elements cada vegada més i més pesants. Així vos poso un exemple, així tenim una grafiqueta del que anomenem el procés triple alfa, molt simplificat, en el que 3 nuclis d'heli acaben produint un nucli de carboni. Està simplificat perquè no he col·locat enmig un pas intermig que necessitem, que és produir beril·li. 2 helis produeixen un beril·li i un tercer heli es fusiona amb el beril·li per a produir carbono 12. Aquest és un dels processos més típics que es produeixen en els nuclis estel·lars. Aquesta estratègia d'anar fusionant i fusionant nuclis produeix aquesta energia extra que necessitem per a que la pressió sigui suficient, per a mantenir l'estela allà aguantant-se, però arriba un moment en què aquesta estratègia deixa de funcionar. I és el moment en què en el nucli comencen a produir-se nuclis de ferro. Recordareu de la classe de física nuclear, a partir del ferro, quan vols fusionar el ferro en nuclis més pesants, el que passa és que en lloc de produir energia l'absorbim. Llavors, aquesta estratègia de fusionar per a produir energia deixa de ser eficient. Llavors, què passa quan en el nucli de l'estrela comença a produir-se massa concentració de ferro? Doncs que les noves fusions, en lloc de produir energia, l'absorbiran. I això què passa? Doncs que en lloc d'ajudar a la pressió, ajudaran a la gravetat. En aquest moment comença una reacció en cadena, que ara vos explicaré, que bàsicament el que acaba produint és el col·lapse gravitatori de la part més central de l'estrela, d'aquest nucli on la fusió nuclear ja no ajuda, ja no pot ajudar a produir aquesta pressió radiativa i aquests fotons que ajuden a lluitar contra la gravetat, podríem dir. El que primer passa, el desencadenant de tota aquesta reacció de col·lapse, és el que anomenem fotodissociació, que és bàsicament el contrari a la fusió nuclear. Ara el que tinguem és que els nuclis pesants estan xocant entre ells a unes energies brutals i van trencant-se. Però clar, si veus això en la reversa temporal, què és el que està fent això? Absorbir energia per a fusionar, per a trencar, per a fissionar els nuclis. Ara les masses finals pesen més que les masses inicials, significa que hem d'absorbir energia i aquesta energia que abans ajudava a lluitar contra la gravetat deixa d'estar ahí. Males notícies, això pinta mal. Comença el col·lapse gravitatori a accelerar-se cada vegada més i més i més. El que ocorreix després, quan ja les condicions de pressió i de temperatura són ja brutals en aquest nucli, és el fenomen que anomenem captura d'electrons. Bàsicament, els protons i els electrons col·lisionen, s'uneixen i produeixen un neutró i un neutrí, una quantitat brutal de neutrins. Uns neutrins que acabaran en bona part escapant-se d'allà, perquè, com sabeu tots, només interaccionen de forma feble amb la matèria, això vol dir que poden escapar-se d'allí, però els neutrons s'han de quedar allí. S'han de quedar allí i fixeu-vos que, clar, com ja no hi ha càrregues elèctriques, la gravetat torna a guanyar terreny. Fixeu-vos que aquests electrons
que abans de produir-se aquestes captures estaven allí formant el que anomenem un mar de Fermi. No sé si haureu arribat a estudiar el mar de Fermi, és un concepte preciós. Els electrons són fermions, significa que dos electrons no poden ocupar el mateix estat quàntic. Si definim, en aquest cas, estat quàntic com estat en el que tu tingues en un mateix volum una energia o un moment determinat, significa que dos electrons no poden tindre energies paregudes quan el seu espai, l'espai que ocupen, és molt similar. I això el que produeix és una pressió d'origen quàntic, una pressió de degeneració, que si l'estel no fos massa pesant, podria ajudar a mantenir l'estrela per secula seculorum, però en aquest cas el que ocorre és que com els electrons estan desapareguent de l'escena, perquè fixeu-vos que els electrons estan unint-se a més protons per a produir neutrons i neutrins, i aquest mar de Fermi desapareix. I aquesta pressió quàntica de degeneració que estava ajudant a lluitar contra la gravetat s'esfuma. I, per tant, el col·lapse accelera encara més. O sigui, la gravetat està guanyant terreny, està guanyant, diguem, totes les batalles d'esta guerra. Tot aquest procés que estic dient-vos dura de l'ordre d'un segon. Fixeu-vos, estic tardant molt més en explicar-ho que el temps que tarda el procés en produir-se. O sigui, estem parlant d'una estrela que ha estat milers de milions d'anys vivint i, de sobte, en pocs segons, acaba la seva vida com a supernova. Però anem a continuar. Ja tinguem fotodissociació, round per la gravetat, captura d'electrons, un altre round per a la gravetat. Finalment, el que tenim, en quant als neutrins, els neutrins, diguem-ne, això era una predicció teòrica, però la primera vegada que es va veure observacionalment una relació directa entre una explosió supernova de col·lapse gravitatori i l'emissió de neutrins fou en el cas de la supernova 87A, de la que parlarem d'ací uns minutets. En aquesta gràfica d'ací vegeu els neutrins que es van rebre des dels grans detectors de neutrins com el Kamiokande, ahí teniu algunes fotos d'estos detectors preciosos de neutrins, i vegeu ahí estos contes de neutrins, que supon que serien diversos ordres de magnitud per damunt de lo que típicament observarien estos detectors, de quan precisament es va produir el col·lapse gravitatori en la supernova 87A, o quan vam rebre la informació del col·lapse gravitatori. Així teniu el fruit observacional de la producció d'estos neutrins. És una evidència de la captura d'electrons en el nucli de 87A. Ara tenim un cor que està, la part més central de l'estrella que ja no té res que se li opose, la gravetat ja no té res que se li opose, ja continua el col·lapse, continua, fins a que arribem a un moment en el que comença a entrar en joc la part repulsiva de la força nuclear forta. Sabeu que a l'escala dels Fermis tenim que la força nuclear forta es torna molt repulsiva i això el que pot ajudar és a frenar el col·lapse de la part més central, més interna del cor de l'estrela i produir un rebot. El material comença a rebotar i comença a produir una ona de xoc que anirà barrent tot el material de l'estrella. A tot això, fixeu-vos, un detall important. Si heu vist alguna supernova en alguna pel·lícula o algun documental, segurament haureu vist una versió completament errònia, en el que tota l'estrella està com caiguent sobre ella mateixa. No. La part de fora de l'estrella i la part externa no s'entera de tot el que està passant així. Tot aquest col·lapse és el col·lapse de la part més central. O sigui, la part de fora, la part que cobreix l'estrella, la part de convecció, no s'entera de tot el que està passant així. El col·lapse és del cor, de la part més central. I vegeu ahir aquesta ona de xoc que ja va propagant-se per tot el material de l'estrella fins que arriba a la part més externa. Ahí trobarem un xoc d'impedàncies en la propagació del xoc que acabarà rebentant la superfície de l'estrella i produint el que ja podríem anomenar supernova, el flash ja de la supernova. Quan aquesta ona de xoc arriba allà a casa Cristo, com diguem, perquè l'estrella és molt gran i el cor és molt petit, quan aquesta ona de xoc arriba allà a la superfície, la rebenta, i aquest xoc d'impedàncies en la propagació del xoc i acaba ja tot expandint-se per el medi circunestel·lar. Podem dir la supernova pròpiament dita. Així, en el Departament d'Astronomia n'hi ha grups molt potents que treballen en la simulació numèrica d'estos processos, que produeixen objectes ultracompactes. O sigui, si vulgueu aprendre d'aquestes coses, vingueu al departament i pregunteu, que n'hi ha grups molt potents de simulacions numèriques i d'estudis teòrics d'aquest tipus d'objectes. Però, bàsicament, podríem dir que el producte d'aquest col·lapse i d'aquest rebot produït per la força nuclear forta pot donar pas a dos possibles objectes ultracompactes. Si la part que ha quedat sense rebotar, la part central,
la part que ha pogut aguantar aquest impacte de la força nuclear forta. És superior a un límit que anomenem límit de Tolman-Oppenheimer-Volkoff. Estic segur que algun d'estos apellidos vos sona d'algo, veritat? Si aquesta massa que ha quedat així no supera aquest límit, el que podria quedar ahí seria un estel de neutrons, en el que la pressió de degeneració, no ja dels electrons, que ja han desaparegut, sinó dels neutrons, és la que podria aguantar el pes de la gravetat. Si se supera aquest límit, no hi ha força coneguda en la natura que pugui frenar això, almenys des del punt de vista teòric, no? I el col·lapse continuaria i continuaria hasta ahí puedo leer. ¿Vale? Bé, què passa amb el xoc en expansió? Hem parlat del core, el producte final, un estal de neutrons, un forat negre, però, clar, el xoc, ara anem a parlar del xoc, no? Aquest xoc ha anat expandint-se i a rebentar la superfície de l'estrella i comença ja a introduir-se dins del medi circunestel·lar i després, molt més tard, del medi interestel·lar. És el que acaba produint les estructures tan xules que vos ensenyava Vicent fa uns minuts. Tot això no és més que el material ejectat de l'estrella, esto formava part de l'estrella i ha anat expandint-se i ha anat enriquint el medi circunestel·lar. Bàsicament, puguem entendre aquest xoc com, si vegeu una quitanieves en castellà, no sé com es diria en valencià, bàsicament, el que és la pala del xoc seria el material ejectat per l'estrella, està penetrant en el medi circunestel·lar. El medi circunestel·lar seria la neu, i com vegeu, la neu té dos components. La component de la neu xocada, la neu que ja ha impactat en la pala de xoque, i la neu que està sense xocar, que seria el medi interestel·lar que està per xocar. I en aquesta regió, aquesta interessantíssima regió que n'hi ha entre la pala de xoc i la neu que està sense xocar, el medi circunestel·lar xocat, és on es produeix la radioemissió. Jo soc radioastrònom, com ha adelantat Vicent, és on es produeix, diguem, la radioemissió, que està un poc relacionada amb l'emissió òptica, que vindria més ja de la part dels ejecta, tindríem rajos X inclús, i puguem, jugant amb les distintes observacions, combinant ràdio amb òptica amb rajos X, puguem estudiar tota la magnetohidrodinàmica de l'expansió dels ejecta i entendre l'estructura del medi circunestel·lar, que està relacionada amb els vents de l'estrella, puguem estudiar tot el sistema amb molt de detall. Esto seria un sketch, un esquema, de lo que vos acaba d'explicar ara, resumit. Diguem, el col·lapse gravitatori del core, del centre del nucli de l'estrella, i aquesta ona de xoc acaba rebentant tota la superfície estel·lar i acaba propagant-se en el medi circunestel·lar, deixant així aquest producte ultracompacte, que podria ser una estrella de neutrons o un forat negre. Així vos ensenyo una animació d'una supernova que segurament coneixereu, és la supernova 87A. Ja hem parlat d'ella fa uns minuts, quan vos he ensenyat les deteccions dels neutrins, del Kamiokande i d'altres detectors de neutrins. I aquesta és una animació preciosa en la que vegeu que, així teniu un anell, i aquest anell bàsicament va ser produït per el vent de l'estrella progenidora, quan encara no havia explotat. Va anar emetent ahir material, poc abans de l'explosió va emetre material molt més a pressa i això va exercir una pressió que va generar aquest anell, i després de la supernova, justament després de la supernova, el que anomenem el flash, aquest flash, aquesta energia inicial, va calentar tot aquest anell i el va fer brillar. El vegeu així en roig, al principi. Vegeu? Està en roget. Aquí teniu calfa, un poc d'emissió tèrmica. I passat un temps, passen uns quants anys, fixeu-vos, de sobte passa alguna cosa en l'anell. Quan li vaig ensenyar ahir aquesta animació al meu fill em va dir, pareix Godzilla. Fixeu-vos, el Godzilla quan va il·luminant-se la mèdula de Godzilla i de sobte, bum, aliento atómico. Què és el que està passant ahir? El que està passant ahir és que no hi ha el flash inicial, que bàsicament són fotons, van a la velocitat de la llum. No. El que estem veient ahir és l'impacte molt posterior, anys després de la supernova, del material ejectat, de la ona de xoc. La ona de xoc ha estat propagant-se per el medi circunestel·lar durant anys. I en el moment en el que impacta l'anell, n'hi ha un recalentament ahí. Comença a produir-se una montonada d'emissió en l'òptic i en rajos X relacionada amb l'estructura. Aquestes perles que vegeu ahí, bàsicament és l'estructura del material ejectat, que es comença a interactuar en l'anell. Veieu que primer s'il·luminen unes parts i després altres, això és un efecte de la velocitat finita de propagació de la llum i de l'orientació de l'anell, però bàsicament els ejecta
més o menys al mateix temps, any per amunt, any per avall, impacta en tot l'anell i comença a produir aquesta emissió tremenda, que seria ja l'aliento atómico de Godzilla, no? Segons el... Bueno, sobre esta supernova, en la Universitat de València s'han publicat molts treballs, i treballs, alguns d'ells importants. Així teniu una publicació del 2019 on n'hi ha un cert hint de la presència de lo que podria ser una estructura d'acreció, esto és emissió de pols, bàsicament és emissió tèrmica de pols, que podria ocultar darrere l'estrella de neutrons o el forat negre. És una publicació molt interessant, són dades d'ALMA, de l'interferòmetre ALMA, així teniu emissió molecular també, i en aquesta publicació va ser coautor Michael Gabler, que no sé si està així, del Departament d'Astronomia, i John Marcaide, que ja està jubilat. I així tenim una altra publicació molt interessant on s'estudia la emissió molecular d'esta part central de la supernova 87A. I podem reconstruir-la en 3D, amb unes quantes suposicions sobre la cinemàtica dels eyecta i tal. I això ens conta una història sobre com estan formant-se molècules i pols produïdes per l'energia que està deixant aquest material eyectat a mesura que s'expandeix. Fran Abellan va ser estudiant de John Marcaide, o sigui, Marcaide té la seva impremta en tots aquests treballs sobre la supernova 87A. Així teniu l'expansió del xoc en una altra supernova. En la supernova 87A només hem pogut veure el xoc quan arriba a l'anell. El xoc bàsicament no l'hem vist, fins que arriba a l'anell i comença a il·luminar-ho tot. Mira, ahí està el xoc. Però n'hi ha altres supernoves on el material circunestel·lar és molt més dens i ens deixa veure l'expansió del xoc i seguir-la durant tota la història de la supernova. Així teniu la meitat de la meva tesi doctoral, que va ser estudiar totes aquestes observacions de la supernova SN93J, que explotà en la galàxia M81, que està a 3,6 megaparsecs. Això és poc més de 10 milions d'anys llum. Fixeu-vos, és tremendo, deixeu-me insistir en això. Estem veient l'expansió d'una ona de xoc, d'una supernova que estava a 3,6 megaparsecs de distància. Es diu molt pront, Esta ona de xoc està expandint-se a uns 10.000 km per segon, però és que està a més de 10 milions d'anys llum de distància, 3,6 megaparsecs. Per a que vos feu una idea, la velocitat aparent en el cel a la que està expandint-se aquest xoc és de l'ordre d'un microsegon d'arc per dia. Que si feu els càlculs, un altre exercici que vos puc deixar jo també vos puc deixar exercicis, si feu càlculs és la velocitat aparent que tindria un caragol en Mart vist des de la Terra. Ojo, si poseu una anteneta a un caragol, el deixeu en Mart i que no es muiga l'animalet, i el deixeu ahí, aquesta anteneta va emitint ràdio i des de la Terra, amb la tècnica de UVLBI, que és la que hem utilitzat per a mesurar l'expansió d'esta supernova, podríem detectar el moviment del caragol en Mart des d'ací, des de la Terra. És brutal la tecnologia que hem utilitzat per a poder seguir l'expansió del xoc, de la ona de xoc d'esta supernova. I tot el que veieu ahí és emissió ràdio produïda per tota l'energia que està deixant el xoc quan interactua amb el medi circunestel·lar. Bueno, tenim en l'univers uns objectes molt interessants, que és el que ens anomenem factories de supernoves, això que dius, les supernoves galàctiques, ja veieu que exploten molt de tant en tant, igual tarden 100-200 anys en produir-se, així en la nostra galàxia, però és que n'hi ha galàxies en les que hi ha un fenomen que s'anomena starburst, que produeix supernoves a punta pala. I això per què? Perquè són regions on la formació estel·lar és altíssima, estan naixent estrelles a un ritme trepidant. Clar, si naixen més estrelles, també moriran més estrelles i produiran més supernoves. Totes aquestes galàxies starburst, si les vegeu en ràdio, que és, diguem, l'emissió típica que tenen les supernoves de col·lapse gravitatori, quan interactuen en el medi, pareixen arbres de Nadal, són precioses. Aquesta és la galàxia del cigarro, M82, vista en ràdio. Cada llumeneta que vegeu ahí és una supernova. I raro és l'any, que si observes M82 cada poquets anys, raro és l'any que no veus una supernova nova. O sigui, estan produint-se supernoves a un ritme, ja vos dic, trepidant. Un altre exemple de starburst són les galàxies en col·lisió. El catàleg ARP, en concret ARP 220, així, encara que no es nota, n'hi ha dues galàxies que estan col·lisionant. Tal com li passarà a la Via Làctia amb Andròmeda d'ací un temps, que també col·lisionarà.
A aquestes col·lisions apareix un munt de turbulències en el medi interestel·lar que incrementa moltíssim la formació de noves estrelles. Clar, on naixen noves estrelles, doncs també es moriran, més tard o més pronte, i acabaran produint un fum de supernoves. Esto d'ací és ARP 220, però vist en ràdio. I cada un d'aquests puntets, que tingueu així els zooms per a veure-los, són supernoves. Jo he treballat en aquest projecte durant uns anys i era tremendo. Estaves observant observacions de 2015 i les últimes que havíem vist eren de 2013 i veus un parell de supernoves noves. I dius, fotre, en 2 anys, 2 supernoves. És una cosa tremenda. I, a veure... bueno, totes les supernoves de les que he parlat ara, no vos ho he dit, però són supernoves de col·lapse gravitatori, i n'hi ha una altra família de supernoves, que Vicent ja ha anomenat breument, que són les supernoves termonuclears, o sigui, les que no estan relacionades amb el col·lapse gravitatori del nucli d'una estrella. En aquests dos casos, el que tinguem és... vaig a contar-vos, diguem, la versió oficial, després, òbviament, sobre això s'ha escrit molt i s'ha investigat molt i han aparegut problemes, ara vos parlaré d'aquests problemes, però bàsicament l'escenari estàndard d'una supernova 1A, tal com l'entenem, es forma en un sistema binari en el que teniu una enana blanca, que està molt proper de la seva companyera binària, que podria ser una estrella en seqüència principal o una gegant, i en el moment en què en aquesta estrella d'ací se sobrepassa el límit de Chandrasekhar, que és, diguem, el límit de massa que hauria de tindre un objecte autogravitant per a que la pressió de degeneració dels electrons pugui aguantar el pes de la gravetat, en el moment en què aquesta massa se sobrepassa, la pressió de degeneració dels electrons ja no pot aguantar a la gravetat, això es desequilibra i comença, bàsicament, rebenta, i produeix el que anomenaríem una supernova de tipus 1A. Aquestes supernoves, com es produeixen per acreció de material, que està acretant-se molt lentament, i el límit de Chandrasekhar està, podríem dir, ben determinat, què passa? Que fa que totes aquestes supernoves s'espareguen moltíssim unes a altres. Quan tu veus una supernova 1A, la seva corba de llum és claveta a la de qualsevol altra supernova 1A, perquè és que s'han produït en condicions pràcticament iguals. La massa ha anat augmentant a poquet fins a arribar justament al límit de Chandrasekhar. I això és el que fa que es pareguen tant, totes les supernoves 1A. Tant és així que, com totes es pareixen tant, puguem utilitzar-les com a standard candles, puguem utilitzar-les com a objectes que ens ajuden a mesurar la distància a galàxies llunyanes. Les supernoves 1A que exploten més propet les veurem més brillants, aquests punts rojos d'ahir, les més llunyanes les observarem més febles, podrien ser els punts blaus d'ací, i com sabem que les corbes de llum s'han de pareixer molt unes a altres, doncs puguem averiguar el factor d'escala que n'hi ha entre unes i altres i a partir d'aquest factor d'escala extraure la distància. Doncs sabem que la distància disminueix com a R a la menys 2, quan considerem que l'espai és euclidi, és una altra cosa, la distància luminositat, que segurament estudiareu amb Vicent, que fa les coses un poc més complicades. Però, bàsicament, la idea que n'hi ha darrere és aquesta. Utilitzem el fet que totes les supernoves 1A es pareixen molt unes a altres per a poder mesurar distàncies extragalàctiques. I això, de fet, s'ha utilitzat, hi ha un projecte grandíssim, un projecte, diguem, prou important, que es diu el de Supernova Cosmology Project, i tots els projectes que han eixit després relacionats amb aquest tema, en el qual, si mesureu la distància a supernoves 1A molt llunyanes, podem arribar a comparar l'expansió o la velocitat de recessió de les galàxies anfitriones d'aquestes supernoves i arribar a conclusions prou interessants. Això ja és cosmologia de precisió. Això és cosmologia de precisió. Podem arribar a un model que descarta l'expansió de l'univers que obtindries amb l'equació de cosmologia sense energia oscura i arribar a la conclusió que l'univers ha de tindre una energia oscura. Bàsicament s'està produint una acceleració de l'espai a grans distàncies. Així teniu el típic esquema que segurament haureu vist més d'una vegada, la història còsmica de l'univers, i aquesta curvatura que vegeu així al final és l'acceleració, l'expansió accelerada de l'univers. Que en aquesta gràfica d'ací, bàsicament, s'obté, o una de les formes d'obtindre-la és a partir de les supernoves 1A. Tant és així, tan important és aquest projecte, que fou mereixedor del Premi Nobel en l'any 2011, l'expansió accelerada de l'univers utilitzant supernoves 1A. I ara vaig a fer d'advocat del dimoni.
Perquè tot això es basa en el fet que totes les supernoves 1A han de ser molt paregudes. Però n'hi ha un altre escenari possible que puga originar una supernova 1A. I és el que anomenem l'escenari doblement degenerat. Si en lloc de tindre una enana blanca i una estrella en seqüència principal o gegant, teniu dues enanes blanques que acaben col·lisionant una contra l'altra, acaben xocant, generarien una supernova 1A que seria més brillant, perquè allà no tens el límit de Chandrasekhar, tens més. És la col·lisió de dues enanes blanques. I de fet ja s'han detectat algunes supernoves 1A que si les modeles donen com a conclusió que la massa que n'hi ha ahí rebentant és major que la de Chandrasekhar. I això ja fa que uno es posi a dubtar. També hi ha bones notícies. L'any passat en Nature, crec que va ser en maig, es va reportar la primera detecció d'una supernova 1A en ràdio. I això és un resultat important, és un Nature, ja parla per si mateixa, però és un resultat important perquè només pot produir-se emissió en ràdio si la companya de l'estrella que ha explotat és una estrella o en seqüència principal o gegant. És a dir, descartem l'escenari doble degenerat. Serien bones notícies per als receptors del Premi Nobel de 2011. Almenys esta supernova 1A s'ha produït en l'escenari estàndard i no en un escenari doble degenerat. També és veritat que aquesta és la primera supernova 1A en la que es detecta ràdio. Mira que està intentant-se trobar emissió ràdio en supernoves 1A i, de fet, aquesta és l'única en la que de moment s'ha trobat aquest tipus d'emissió. És a dir, és un tema obert, el tema de les supernoves 1A. Cuidao. I acabaria ja, crec que ja he consumit el temps. Bàsicament, les idees principals de la meva part serien aquestes, que vos deixo ahí per a que les llegiu, i si vos pareix puguem passar ja a la sessió de preguntes. Gràcies a tots. Molt bé, doncs ara tu... No sé cómo queréis organizar esta última parte. Primero preguntas, ¿no? Primero preguntan ellos y luego preguntamos nosotros pues, con el Kahoot. O sea... Alguna pregunta y me... Sobre Jerónimo Muñoz, ¿Sí? has dicho que era catedrático en hebreo. ¿Hubo alguna persecución por sus trabajos o si pertenecía a alguna familia hebrea, hubo alguna persecución por su dinastía? Bueno, por su religión. Así como de Luis Vives tenemos claro que se fue de Valencia y su propia familia, aunque digamos muchos eran conversos, los conversos en aquella época tampoco vivían muy felices porque de alguna manera el establishment eclesiástico no se creía que era una conversión, o sea, se habían bautizado pero seguían siendo de alguna manera perseguidos. O sea, la situación no fue fácil, y evidentemente pues Luis Vives se va, pero de Jerónimo Muñoz no estamos convencidos. Pensamos que debería tener origen judío, pero no lo sabemos. Sus obras sobre hebreo están citadas en anales del siglo XIX, del siglo XVIII, pero no se conserva ninguna, con lo cual podría ser un misterio que él mismo se encargara de hacerlas desaparecer o posteriormente desaparecieran. Él realmente no sufrió, porque además hay que entender también que ser catedrático de hebreo en ese tiempo es ser catedrático en Sagradas Escrituras. Y por ser catedrático en Sagradas Escrituras nadie te va a decir nada. Evidentemente existen traducciones que están al latín y que son estándar, pero ya en ese momento hay un interés en lo que podríamos llamar el humanismo bíblico, sobre todo en Alemania, de recuperar el original en hebreo de los años 70 de la Biblia, y eso hace que los hebreístas tengan importancia. Pero ni sabemos que dio clases de hebreo en Valencia, en Ancona, pero no conservamos nada. Conservamos sus apuntes de matemáticas y de astronomía, pero nada que tenga que ver con el hebreo, más que citas. O sea, el hecho de que era catedrático y citas a sus obras sobre hebreo que están totalmente perdidas. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta más? Rosé, por aquí. Es un comentario muy breve. Creo recordar que leí, bueno, sí que estoy seguro que leí, una biografía de Luis Vives por José Ombuena. Y lo que creo recordar es que él decía que sí era judío. Sí. Un profesor de la Universidad de Valencia que se llama Marco Coronel
dio una charla dentro de este ciclo sobre esta historia y ya nos anunció que está escribiendo un libro que se llama así, Vives, judío. Pilla en un mal momento para las ventas, però bueno. Hola. Bueno, que enhorabona per la xerrada, ha sigut superinteressant. A mi és que m'ha sorgit un dubte sobre en la segona part, quan es parla sobre les zones de xoc, i és que jo no acabo d'entendre per què aquestes zones es propaguen tan lentament. És a dir, segons jo ho entenc, si no hi ha una gran densitat de material entre l'estrela i l'anell, no hi ha res que la freni, que és el que fa que va tan lenta. O sigui, no sé si és que està molt lluny o... Vols el meu? Bueno, sí, puc utilitzar este o... Sí, des d'ahir mateix, sí. Una pregunta molt bona, De fet, jo me la vaig fer a mi mateix quan començava... És una meua. Jo mateix, quan vaig començar a estudiar este tema, quan era estudiant de doctorat, la vaig fer a Marcaide. I Marcaide, ¿cómo que no lo sabes? Tanques el sitio. ¿Cómo que no lo sabes? ¿Cómo que no? Bàsicament, esta ona podíem entendre's una ona de so. Aleshores, està propagant-se a la velocitat del so local en aquest medi. De fet, quan la ona ha estat dins de l'estrella, quan encara no s'ha produït la rotura de la superfície, la ona de xoc és molt més lenta, va molt més lenta. I és quan arriba a la superfície de l'estrella que canvis el medi de propagació, quan tens aquesta diferència d'impedàncies acústiques, quan es produeix dos xocs, de fet. Un xoc que va cap avant i va penetrant el medi circumestel·lar i l'altre xoc que va cap arrere. Al arribar a la superfície és com si rebotara cap avant i cap arrere. I vas xocant el material ejectat i el medi circumestel·lar. A velocitats molt diferents. Al principi pots tindre 15-20.000 km per segon perfectament. No és la velocitat de la llum, però tampoc és... Sí. ¿Alguna pregunta más? Un momento. Es una pregunta rápida sobre la parte de radiofísica que es tú. Mencionaste la técnica VLI para el seguimiento de ondas de choque. ¿Es el término correcto? Y si podrías explicar brevemente cómo se basa esa tecnología. VLI? Utilitza este, que està molt lluny. Sí. Bueno, la tècnica és VLBI, efectivament, és Very Long Baseline Interferometry, són les sigles en anglès, i bàsicament és una tecnologia que el que fa és combinar radiotelescopis que estan distribuïts per tota la superfície de la Terra per a emular o construir un telescopi equivalent amb una apertura enorme del tamany, una apertura similar al tamany de tota la Terra. És a dir, com si tingués un telescopi planetari. Jo m'agrada anomenar-ho el telescopi de la mort, el telescopi de la muerte, com per als fans de Star Wars. Que el que fem bàsicament és això, és combinar telescopis distribuïts per tota la Terra per a simular una apertura de l'ordre del tamany de la Terra. I això el que ens permet és aconseguir un límit de difracció enorme i poder aconseguir unes resolucions espacials altíssimes que ens permeteixen veure amb aquest nivell de detall en l'univers. És el moviment d'un canal en Mart. ¿Alguna pregunta más? Por aquí. Aquí hay dos. Yo creo que ya casi todo es para tú. Sí, que al principio de la presentación habéis dicho que había 5 o 6 supernovas que llamamos históricas, pero ¿por qué ese tipo de supernovas se llaman históricas y las otras no? Claro, se llaman históricas porque se han podido observar a lo largo de los siglos a simple vista, básicamente. Para que una supernova se observe a simple vista, pues básicamente ha de estar en nuestra galaxia. Esas 6 supernovas, o 5, pero bueno, 6 ya hay, en realidad están en nuestra galaxia. Por ejemplo, la de 1054 en la constelación de Tauro y que produce la nebulosa del Cangrejo, esta en la constelación de Casiopea. Las constelaciones son marcadores de lugares, pero están, digamos, a distancias cosmológicas. No la voy a poner, pero digo, a distancias no cosmológicas, a distancias de unos pocos miles de años luz en nuestra galaxia. ¿Vale? Y no ha habido más de esas. Y no ha habido más. Creo que lo ha dicho Iván, que en principio deberían haber pues, una cada 100 años.
y llevamos 400 años de carencia. Pero bueno, es así, o sea, es que las estadísticas cuando se hacen sobre pocos números y periodos muy largos, pues no son muy evidentes, pero lo que ha dicho Iván es correcto, una cada 100, 200 años, pero la última fue en 1606, algo así. Albert. Exacto. Hola, Ivan. Una pregunta. Tinc una curiositat que m'ha sorgit mirant la forma en què apareixen, diguem, la distribució, diguem, de llum provenint d'una supernova, que sempre és un anell. Me resulta molt estrany que algo que essencialment semblaria que és isòtrop tinga forma d'anell i no tinga forma de superfície esfèrica. N'hi ha algun tipus de mecanisme que faça que se canvia aquest tipus de formació d'una a l'altra? Un camp magnètic? Jo què sé, què pot ser? Els ulls t'enganyen, Albert. Els ulls t'enganyen. L'anell, el que sí que realment és un anell és el que hem vist en la SN87. Això és bàsicament per l'estructura que té el medi circumestel·lar, és de tipus rellotge d'arena. Però una supernova comú que està explotant amb una certa simetria esfèrica, tu el que tens ahí és un casquet esfèric. En valencià no sé com es diria. Sí, un casquet esfèric. Un casquet esfèric, bàsicament. Però clar, per pura transferència radiativa, tu el veus més brillant per el borde. Però això no significa que sigui un anell, és un efecte de projecció. És un casquet esfèric, el que està expandint-se. Me quedo més tranquil. I parlant d'anells, per exemple, hi ha una famosa nebulosa, en aquest cas planetària, té un altre origen, no és explosió de supernova, la nebulosa de l'anell, que és l'objecte 57 del catàleg de Messier, que en realitat és curiosament un tonel. Nosaltres quan anem a Aras de los Olmos i la vegem, pareix que és un anell, però és com un tonel que curiosament està de cara, que podria estar en una altra orientació, però efectivament és així, i és un poc l'expansió, en aquest cas, de l'envoltura dels embolcalls d'un estel com el Sol, que ha mort d'una forma no tan violenta com una supernova i que deixa en el seu interior també una nana blanca. Jo crec que estàvem... ¿Alguna pregunta más? Sí, perquè hem de començar a fer... Nosaltres volem el Kahoot, i no vull que la gent se'n vagi sense poder fer el Kahoot. Sobre la zona que has dicho de Starbust, de mucha creación de supernovas, al final, si se crean muchas estrellas, o sea, si se producen muchas supernovas, ¿no habría una gran producción de agujeros negros y, por tanto, al final una falta de materia para crear estrellas? Bueno, uno tiene que pensar en qué mecanismos hacen que se produzca el Starbust. Básicamente, algo le está pasando al medio interestelar para que estén naciendo más estrellas. Por ejemplo, en el caso de libros son de galaxias en colisión. Al estar colisionando, estás aumentando la turbulencia de todo ese medio y eso pues, desencadena la formación de estrellas. Obviamente, algunas de esas estrellas serán muy masivas y explotarán como supernovas y formarán estrellas de neutrones o agujeros negros estelares, y otras serán menos masivas y acabarán como enanas blancas, en nebulosas planetarias, etc. Pero claro, eso en un principio será así mientras dure las condiciones que están haciendo que eso sea un Starbust. Los Starbust no son eternos, duran un cierto tiempo y después ya se acaban. O sea, básicamente es como si estuvieras acelerando la historia de la formación estelar en esa galaxia. Está ocurriendo todo más rápido, están naciendo más rápido y muriendo más rápido. Pero es que al final, cuando se acaben las condiciones que hacen que todo eso esté funcionando así, pues simplemente aquello se tranquiliza y ya está. Muchas gracias. Bé, estem carregant el Kahoot. Podeu entrar. Hem fet una prova abans, avisa per si algú se queda pensat. A vegades en l'Eduroam no va. Entonces, si no, lleveu i treballeu en dades. Quan es vegeu tots els participants, comencem. Ja tinguem allà el ganador, està ahí. Ja veurem, ja veurem. Hasta luego. Comeremos pronto, que tengo el libro para ti, ¿vale? Oye, la semana que viene acabo las clases. La semana que viene acabo las clases y me relajo. Yo acabo las clases y a partir de ahí ya estoy mucho más libre.
Bueno, jo feia molt de temps que no havia fet un, aleshores, i a més no sé si posar les respostes correctes, és que l'hem preparat fa 5 minuts, o sigui que esperem que tot vagi bé. Sheldon Cooper és l'últim? Falta algun que no s'ha vist? Sheldon Cooper, fotre. Estem forts, Estem forts. Comencem? Vale, que va a començar. Primer és la pregunta i teniu temps. I ara les respostes. Ja sabeu que la velocitat compta, Molt bé. 29 correctes, 6 incorrectes i la resposta era Torrent. Ja, i Valentina, de moment, però esteu allí... Això és per el temps, El que ara canvia és el temps. Valentina ha sigut la primera en contestar. Deixem que acabi el temps, perquè tot el món ja sé que ho heu passat. Així era pregunta trampa. Era Taure. Casiopea és la de 1572 i Taure és la de 1057. La de 1054. La dels xinesos era en Taure. Continuem. Ara és Andreu. Ah, no, Marc. Marc, molt bé. Continuem. No el feu, els profes no participeu, no teniu... No, que covards, que covards. Amb pseudònim, pugueu participar amb pseudònim. Molt bé, Ancona, molt bé. A veure el resultat. Andreu, Marc, Valentina i Pau, molt bé. Bueno, jo espero que llibres n'hi ha 12, jo no sé si després tot el món pot... Jo no sé molt bé com va això, l'he preparat jo, però necessitem veure els 12 en algun moment. Està difícil. Molt bé, molt bé. Molt bé. Vale, ja l'última meua, Pau se destaca i entren les 5 que ha preparat. Esta és l'última meua. 2 respostes, hi ha que combinar. Tenia lío perquè les de tipus 1, que són les termonuclears, són les segones que ha contat ell. Ell ha començat per les de tipus 2, que són les de col·lapse. Molt bé. Walter Bade. Les de termonuclears són les 1A. Les 1A o 1, Roser, ahí, molt bé. Inés, Valentina, perfecte. Molt bé. Ara ja va la part d'astrofísica, Els alumnes no d'astrofísica, deixeu-me bé. ¿Qué? Atenció.
La reacció de captura d'electrons produeix... Molt bé. Inés adelanta. Dani Valentina. 7 de 10. Molt bé, 2011, molt bé. Continua Inés. Vale, però jo crec que... Callats. No val xivar-se. Ei, ha nomenat els dos límits, però el de termonuclears era Chandra Seca. Molt bé. El ganador està donant honor al seu nom, Distància de 81. .6 megaparsecs. Uns 12 milions de llum. Ostres, el ganador. Queden 2. L'última. Vinga, s'hi pot canviar tot. Molt bé. Era la difícil, Molt bé. Andreu és el tercer. El ganador. I Pau, el primer. Molt bé. Tu saps treure a tots els guanyadors? Ara, espereu, hem de veure qui és el 12. Hi ha llibres fins al 12. El premi és... Què? Perdona. Hem fet captura de pantalla. Vale. Vale. Els que estigueu fins al 12 teniu un llibre. Però vols veure 12, El 12, sí. Estarà ahí. Jo no sé com fer-ho. A veure.